què faria vostè si fos alcaldessa per un dia? Si fos alcaldessa, per un dia recuperaria tot el que s'havia fet en la legislatura passada. Tornaria a fer eixos verds, tornaria a lluitar per l'habitatge i fer una ciutat més amable per la gent. Hòstia, quina pregunta més difícil. Per un dia o per una nit? 24 hores? Jo tinc superclar, seria recuperar la festa de l'Orgullosa, que el Collboni l'ha liquidat, i fer una bona rave. Prohibir les compres especulatives a la ciutat. Pues clarament que ningú anés a treballar i que es reunissin tothom a les places i que gaudís d'un dia de festa, encara que sigui dilluns. Sobretot si és dilluns. Hoy yo quiero ser alcaldesa, no, por un día no, por 4 u 8 años. No, de verdad. Uy, hay tantas cosas por hacer. Yo volvería a hacer más parque, volvería a pacificar más calles. El comedor infantil es que debería de ser gratuito, es que yo no creo que ninguna familia tenga que hacer una solicitud, es que eso debería ser automático. Oh, wow. Jo decretaria el mes de l'orgull permanent i l'orgullosa a cada dia de les nostres vides. Arriba les bolleres.